No, avui de matí una situació meteorològica molt i molt tranquil·la, temperatures suaus entre 24 i 25 graus ara mateix i vent molt fluix de component est, en temperatures mínimes que avui, per exemple, baixava molt fins a 16 graus. Molta bonança meteorològica, bon dia a totes les illes, a més amb una clara pujada de temperatures prevista per aquesta setmana. Pujada de temperatures, però per a final de setmana una important baixada. Tot un ho comptant, però com sempre començàvem amb les fotografies d'aquestes darreres hores. Aquesta és l'espectacular imatge des d'Inca, la sortida de sol d'ahir de matí en qualque nivell alt. Des de s'estaca, fixeu-vos, una situació marítima molt i molt tranquil·la, també a Cala Boja i a la zona de Cala Millor, avui amb un temps a la mà dominat per marejar. També amb molta tranquil·litat avui a primera hora, amb cel pràcticament estirat, igual que a Palma. Temps també molt i molt tranquil, amb temperatures que avui sí que s'enfilaven cap a l'interior de Mallorca, fins a 29-30 graus. També veiem unes boirines que s'havien format avui a primera hora i que ràpidament s'han anat desfent. De moment, ara, un temps molt i molt tranquil, però comencen a arribar nivells alts que deixaran un cap vespre un poquet més enterbolit. Veiem com ho tenim, com tenim aquesta situació ara mateix en directe i a Formentera. De moment, com veiem, cel totalment estirat, amb una temperatura ara mateix de 24 graus i vent fluix que bufa de gregal. De Formentera, anem ara cap a Palma, a Mallorca, un temps que també està dominat per la tranquil·litat, amb cel que està també totalment estirat, amb una temperatura ara a Palma de 26 graus i vent que bufa de llebeig. I de Palma a Menorca, a Ciutadella, i ben com també tenim aquest cel pràcticament estirat, però sí que comencen a arribar aquestes pinzellades de nivells alts. Temperatura ara de 24 graus i vent fluix, que també és de component est. Una situació, per tant, bastant tranquil·la a totes les illes. Amb aquesta arribada de nivells alts, aquestes darreres hores, fixeu-vos en les imatges del satèl·lit Meteosat del canal infraroig, com continuen arribant aquestes pinzellades de nivells alts i estones deixen aquest cel més enterbolit, però sobretot a punts de Mallorca i també a Menorca. De moment, una situació que ha de continuar dominada per les altes pressions, per l'estabilitat. Aquest mapa per demà a migdia mostra com continuarem amb aquestes altes pressions a tota la zona de la Mediterrània Occidental i també a punts de la península. I a més, tot això amb una arribada d'aire càlid que a poc serà més intens i podran tenir valors de temperatura que dijous poden superar i de molt 35 graus, sobretot a punts de l'interior de Mallorca. Ara temperatura prevista a 1.500 metres i aquesta és la reixa de les temperatures mitjanes. Fixeu-vos, temperatures molt més elevades del que és habitual per l'època de l'any, amb aquest pic de temperatures més altes per dijous. Serà aquí quan començarem a tenir aquests valors per damunt de 35 graus a punts a l'interior de Mallorca i molt per damunt de 30 graus tant a Menorca com també a la zona d'Eivissa i de Formentera. A partir de dijous, però, tornen a baixar i molt les temperatures. De moment, per avui cada vespre, tranquil·litat, a Eivissa i a Formentera, cel estirat, vent encara de component est, situació marítima amb marejol, àrees de maró, sobretot a punts del llevant. A Mallorca i a Menorca també una situació marcada per aquesta tranquil·litat i només en l'arribada de nivells alts, temperatures un poquet més altes que les d'ahir avui a màximes, que ja superaran a l'interior de Mallorca aquests 30 graus. Per demà, demà de matí, també temps estable, amb cel estirat a Eivissa i a Formentera, també a punts de Mallorca i de Menorca, tindrem moltes estones de sol, com a molt qualque nivell prim. També podran formar-se boires, boirines, avui, demà de matí, així com ha passat avui, i temperatures molt semblants a les d'avui, demà una altra vegada amb aquests termòmetres que puntualment arribaran a superar 28-29 graus a punts de l'interior, 27 graus a les àrees de la costa. La situació marítima tranquil·la, vent de component est arreu, com a molt cops de força 3, àrees de maró, que a la banda sud de l'arxipèlag amb marejol a la resta. Pel que fa a l'abans de previsió, temps marcat dimecres i dijous per forta pujada de la temperatura. Tornem a dir dijous amb màximes per damunt de 35 graus, podrien també fregar 40 graus, sobretot a punts de l'interior i nord de Mallorca. Però per divendres, fixeu-vos, ja han col·locat 3 termòmetres perquè la temperatura caurà en picat i divendres ja amb més nivells. Per tant, ja ho diu d'aquesta situació de temperatures altes, de cel estirat, perquè a partir de divendres torna la temperatura de primavera. Res més, bon dia.